S'anuncien els primers canvis seriosos a la ràdio i la televisió pública autonòmica. Sembla que la fera ferotge acaba de despertar-se i se n'ha adonat que convé posar gent adepta al capdavant del canal autonòmic de comunicació perquè els missatges que difonga siguen tots afavoridors dels qui ara manen. Bueno, si és possible. I a més que propague ideologia. Ells que diuen estar al marge d'aquesta pràctica. Dilluns es veuran els primers canvis, però en arribar a l'estiu, i sobretot a la propera temporada, no es coneixerà el canal autonòmic de ràdio i televisió, no el coneixerà ni la mare que el va parir, com diria aquell mític polític socialista de la primera època de la democràcia. Seguirem explicant el que passa.